Bé, ara sí ho som tots. Bé, en primer lloc, donar les gràcies des de l'associació Entrecamps per l'assistència vostra i per la participació en les jornades. Ens agrada molt veure gent coneguda, cares noves. També volem donar les gràcies als que d'una manera inesperada han vingut a visitar-nos i m'han dit que s'han quedat al·lucinats de veure tota la tasca que fem en les jornades i a més també coneixen altres activitats que fem al llarg del curs. Volia dir que des d'Entrecamps no només s'havia compartit, sinó que nosaltres continuadament, és a dir, que al llarg del curs treballem cooperativament amb els companys, amb els alumnes, amb altres professors, amb altres centres i sempre busquem la innovació i les experiències noves. Per això, enguany, estem molt contents dels resultats que hem tingut en totes les activitats que encara continuem amb elles, tot i que s'han acabat les jornades formatives de la valencianada i de la ràdio de l'escola, continuem i la setmana que ve a la primavera educativa serem presents al RIM per ensenyar i mostrar aquesta activitat a la gent que encara no ens coneix i que ja m'han dit que estan interessants i que vindran a conèixer-nos aquest dia. Per tant, la nostra fita és cada vegada fer-nos més gran, però no per una ànsia d'expansió d'empoderament, sinó simplement perquè trobem que és la base del futur i per això no només intentem formar-nos nosaltres, sinó que també busquem noves experiències en gent jove que un poquet s'encamina en aquest sentit de la innovació, de les TIC, de la llengua, de la literatura, de la cultura en general, però d'una manera aprofundint la base que és la lectura enriquida, el coneixement i les ferramentes que fan que avui en dia això siga motivador. La setmana passada vaig tenir la sort de participar en unes jornades on vaig conèixer un grup de treball que me va sorprendre moltíssim perquè precisament reunir totes aquestes condicions que nosaltres considerem fonamentals en la formació de la persona, ja no de l'alumne ni del professor, sinó de les persones. Gent que té ganes de treballar i ganes d'enfocar la lectura d'una manera innovadora. El grup format per Jordi, Raymond i Enric són alumnes d'una assignatura didàctica del màster de secundària, és a dir, són futurs professors, possiblement l'any que ve ja seran professors, enguany han fet un treball que se'n mereix. A l'assignatura de didàctica van formar aleatòriament el grup de treball i va coincidir dos alumnes de comunicació visual i un alumne de filologia catalana. Van pensar que volien treballar una lectura d'una manera diferent i així ho han fet. Jo no diré més perquè m'agradaria que veieu el seu treball. Sí que m'han dit que com que hi havia una performance final, ells partixen també de la performance perquè tenen una persona que fa de protagonista i que com que jo sé que aquest projecte va anar més endavant i se presentaran a més jornades i més congressos, tindrem la sort de poder comptar amb aquesta performance perquè tenen un actor que interpreta tot allò que ells van contant. I no dic més perquè m'agradaria que comprovareu aquesta experiència que és per a mi fantàstica i crec que per a vosaltres també serà. Gràcies. Señor Martí Vázquez Álava, sentir arribar a la fin de unos días y a pesar de la confianza y la buena fe que no le comprar
Montjuïc, valencians del Túria, valencians del Serpis, tots valencians, vos assegure que arribat a aquest lloc no perdreu mai els olors dels seus carrers vells, ni de les places, ni el país de fester del centre de totes dues ciutats, plenes de glòria i honor, i farcides d'aventures que, com la meva, les veus, per fortuna, no han sabut callar. Per això, per gaudir les lloances que de solstici a equinoci els cavallers valencians com jo pariren, reviurem tots plegats amb gust les lectures que custodien el patrimoni d'allò que som, valencians. Como pudo ver el vídeo y la lectura que ha fet el meu company Enric, seria la primera activitat d'aquesta seqüència. Hem volgut començar així perquè seria realment com presentaríem als alumnes aquesta proposta, mitjançant el vídeo i la lectura de la carta de Roma i Espasa. Pretendríem cautivar l'alumne per tal de portar-los i introduir-los en aquesta seqüència. Bé, dit això, donaré pas al meu company que presentarà un poc els objectius i els continguts de la mateixa ruta literària i seguirem amb les activitats. Bé, molt bon dia a tots. Primer de res, donar moltes gràcies a totes les universitats i a l'organització d'aquestes jornades per donar-nos l'oportunitat de presentar-vos el nostre treball. I bé, sense més preàmbuls no començar. Ja heu vist el vídeo de presentació de la ruta, començaríem ja sense els alumnes. I bé, el perquè d'aquesta proposta naix de voler apropar a l'alumnat tot el contingut del segle valencià d'una manera que puguem considerar més amena i que pensem que això ho dirien més. Aleshores, ens trobem un problema en els instituts, en allò que anomenem les lectures obligatòries, que saben un cosa que des del màster se'ns ha incidit molt en que igual no es tracta de la manera que s'haurem de tractar. Aleshores vam pensar que era introduir una lectura obligatòria en base a una ruta literària era bastant interessant, sobretot tractar d'aquesta manera perquè pensem que l'alumnat podia connectar més. Aleshores, en el currículum de primer de batxillerat, que conté també en l'apartat de literatura tot el referent, tot el relatiu al segle d'or valencià, vam pensar que podíem unir les dues coses, la lectura obligatòria, una de les avaluacions, i aquest contingut del currículum per fer-ho més atractiu, com he dit, per fer-ho més proper als alumnes. Aleshores vam pensar que el llibre de Silvestre Vilaplana, Les anys dels cavallers, era molt adient per a portar a aquesta proposta per dues raons. La primera, perquè és la biografia novel·lada de Joan Martorell, com dos dels nostres més grans autors del segle d'or. A més, en la mateixa novel·la hi siguen autors com Ausiàs Marc o com Rodríguez de Corella, i a més forma part d'una literatura que ara està molt de moda, que és tota la novel·la de caràcter èpic, medieval i en definitiva coses que els alumnes coneixen bastant bé i que els resulten certament atractives. Aleshores, com he dit, la ruta està dirigida als alumnes de primer de batxillerat i especialment per alumnes de centres de València i Gandia, tot i que es podrien presentar a qualsevol centre de tot el País Valencià, però pensem que alguns centres de València i Gandia, perquè la ruta literària dona lloc en aquestes dues ciutats. Aleshores, sense més preàmbuls, podem passar al meu company Raimon,
explicarà la seguida de les activitats de la ruta i què faríem en cada lloc. Com deia el meu company, aquesta ruta, abans d'això, aquesta ruta es parteix amb tres parts, un abans de la ruta, un durant la ruta i un després de la ruta. L'abans de la ruta consta, com ja he dit abans, l'activitat 1, que seria la presentació del vídeo, lectura de la carta, amb la finalitat ja exposada abans, anteriorment, de mostrar-los i servir a l'alumnat a la lectura. Una segona part d'extraccions del llibre, o sigui, del llibre de les Andes del Cavaller, on els alumnes triarien unes extraccions teatralitzades i una última activitat que constaria de preparar una cançó que contemplem amb aquesta ruta, també creada per nosaltres, molt senzill i molt fàcil, per a portar-les a terme en l'activitat 23, que després ja parlaré d'ella. Per que deixem això clar, aquesta primera activitat, presentació del vídeo, extracció de part del llibre per a teatralitzar-los i acompanyar-los musicalment. Una vegada quedada clara aquesta primera part de la ruta, anem a durant la ruta. Aquesta part de la ruta l'hem de dividir en dues jornades. Una jornada, com ja he dit el meu company abans, la primera jornada constaria a la ciutat de València i la segona a la ciutat de Gandia. Abans de dir res més sobre quina és la dinàmica, m'agradaria que em posem llibrat un llibret per ahir, que és el llibret de com es passa, no sé si... Bueno, això ja amb les còpies, no sé fer manualment i no dona permès. Com podeu veure, la ruta aquesta no s'entén sense aquest llibret, diguem que és un poc el fil conductor d'aquesta ruta. Per què? Perquè per una banda contempla les lectures que es portaran a terme a cada una de les localitzacions, contempla informació de les glòries i les grandeses de cada una de les localitzacions del nostre segle d'or, i d'altra banda contempla qüestions, i això és un poc important, perquè ahir apareixen els QRs en aquesta seqüència. Com bé podeu veure, com que tinc el llibre a la mà, per favor? Sí, podríem anar a la pàgina 23, per exemple? Bueno, per exemple no, a la pàgina 23. Sí, mira, al QR, a la part de dalt, hi ha un QR, podríem llegir les qüestions que hi consten? Per quin renom era conegut el rei Jaume II? La següent. Segona pregunta, quin fou el primer llibre imprès a la península? Com podeu veure, cal dir que aquí en aquest llibre sí que apareixen les qüestions. Òbviament, al llibre que els lliurarem als alumnes no apareixeran. Per què? Perquè és una part important d'aquesta ruta. Volem fer treballar els alumnes per objectius. I les preguntes estaran monitoritzades a la pàgina del Facebook. Una vegada anem a aquesta localització, fem l'exposició de les lletres, de les lectures que hi consten, activarem aquesta pregunta al Facebook per tal que els alumnes la contesten entre una localització i l'altra. D'aquesta manera estem treballant els alumnes per objectius, baix sota pressió, i sobre informació que no sols versa envers al llibre o a les lectures que hi ha, sinó també a la història i a les nostres grandeses. En aquest punt d'estrès que activem, fent que tinguem que contestar un temps limitat i presentant l'activitat d'una forma més dinàmica, estem fent que la informació a l'alumne li siga molt més dinàmica i l'entengui més ràpidament. Se li queda la informació, el coneixement, li entra d'una forma més fàcil. Dic això perquè conforme llegit aquesta pregunta hi ha qüestions que presentant les activitats d'aquesta manera creiem que podran recordar de forma més fàcil i no se n'oblidaran, perquè gran part del que passa d'això, donem coneixement, però no el fusionem o no el fem un híbrid amb l'experiència, aquest coneixement s'acaba tenint, i creiem que és una de les grans fortaleses d'aquesta proposta. La ruta, com vos he dit, està
mirant les jornades i contemplaria l'activitat 4 a 23. Bé, seria seguir la ruta, anar fent les lectures, anar activant els tuer, mitjançant els tuer, anar activant les qüestions que havien contestant i ja seria la dinàmica tant una organització com a l'altra, vull dir, una la Santa de València com a la Santa de Gandia. D'ahir ja passem a la 23 perquè totes les activitats no seguirien la mateixa dinàmica. Arribaríem a la 23, que seria portar a terme l'activitat 2 i 3 abans de la ruta, on els alumnes, previ a la preparació d'extraccions de textos que els han semblat interessants, la seva preparació per a l'escenificació i mitjançant l'acompanyament musical dels alumnes, amb la nostra fàcil, que com ja he comentat abans, hem preparat el propòsit per a aquesta ruta, fusionaríem els instituts tant d'un lloc com de l'altre i on acabaríem la ruta literària d'una forma amistosa i més familiar, fent familiar. Creiem que és molt interessant també el fet de que els alumnes comuniquen i guarden records i ho recorden d'aquesta manera. I per últim, després de la preparació de textos, després d'haver assistit a les rutes, preparem una creació d'un text lliure per a que els alumnes narren, facin del Joanot i narren les seves pròpies experiències a través del que han sentit de la preparació de la ruta, haver assistit a l'experiència de les dues ciutats i en l'últim moment que facin un text lliure per a després tornar-lo al bloc de la pròpia de Ploma i Espasa, on els alumnes podran veure reflectits i podran llegir entre uns i uns altres què els ha semblat a cadascú o de forma quina és la visió que han tingut o quin és el que ells han volgut expressar. Creiem que d'aquesta manera contemplem un cicle de feedback en el que l'alumne se li ha donat el coneixement, ell l'ha posat en pràctica i finalment aportar les seves experiències que quedaran reflectides entre ells i els seus companys i entre ells podran aprendre uns dels altres. Bé, dit això, crec que li donaré el pas al meu company Jordi, que farà un poc el perquè de tot plegat de l'ús d'aquest estil. Bé, doncs, bàsicament Raimon ja ha comentat com funcionaria tot l'estil. Nosaltres les que hem utilitzat seria el Google Maps per a crear la ruta en digital, els codis QR per a poder enllaçar el format físic del llibre, que seria el contingut digital que aniria al Facebook, i m'he dit Facebook també, a l'hora de crear l'ús de l'estil, hi ha una immensitat de TIC que haurem d'utilitzar perquè moltes hemos de dir, utilitza Twitter, aleshores nosaltres creiem que cada producte necessita una xarxa social específica per arribar als objectius. Aleshores, abans de proposar quines TIC volem utilitzar, el que fem és analitzar aquestes TIC i realment pensar si seran eficients o no, perquè potser hem usar Instagram per a fer fotos de la ruta, però potser ja desvirtualitzaria, per exemple, la contestació a la pregunta de Facebook, etc. Nosaltres, en aquest projecte en concret, hem utilitzat aquest, els codis QR, Facebook, que m'ha preguntat Raimon, que el docent el que faria seria programar les preguntes, aleshores quan ells van en la ruta i serien automàticament, i també per exemple en els trasllats que fan entre localitzacions podrien ells contestar-les. Després tindrien un blog també on arriben ja que pensarien l'última activitat, el vídeo també dins de l'estil, que això sí que el faríem nosaltres com a incitació a la lectura, i després també dins de l'estil que hem utilitzat el disseny del packaging, que és el llibre que hem fet manual que està per ahí rodant. I bàsicament és això. I si em permets un moment, Jordi, també a nome especialment l'ús de Facebook, perquè Facebook no Twitter, a part de les altres zones que dic el meu company, és també perquè és una ferramenta molt propera als alumnes. Tots els alumnes tenen Facebook, tots els alumnes saben utilitzar Facebook. És una ferramenta que utilitzen habitualment. I aleshores pensem que per ells seria molt més fàcil treballar directament en Facebook i més proper i més senzill, inclús més atractiu de treballar a partir d'altres aplicacions. I bé, deixa a Jordi que seguís amb la valoració.
Sí, bueno, així no incidirem massa perquè simplement vam plantejar un model avaluatiu de la ruta mitjançant una rúbrica que avaluaria l'abans de la ruta, durant la ruta i després de la ruta. Aleshores, per ahí ho tenim molt més especificat, però bé, simplement era per donar també una opció a avaluar-la. Ahí està especificat, o sigui, a cada activitat el que nosaltres creiem que s'hauria d'avaluar i la puntuació que li ficarem. Sí. Sí, tampoc hem volgut incidir molt en la part d'avaluació perquè qui som nosaltres per a decidir com s'ha d'avaluar, no? Cadascú que portarà a terme l'activitat ja utilitzaria els seus recursos, activaria els seus mecanismes i en funció del seu criteri o de les seves formes de portar l'activitat a la pràctica. Simplement a remarcar el per què ens sembla una bona proposta i és, d'una banda, és una forma, el llibre de Les cendres del cavaller és una forma d'oferir-los un contingut als alumnes per tal de reforçar, i jo ho dic així perquè realment és cert, reforçar el sentiment patriòtic valencià. És una forma d'acostar-los a les grandeses de la nostra història que han quedat ahí en cendres i és hora de que tornen a revivar. La forma, utilitzant les TIC, òbviament, fas molt atractiu un contingut que queda un poc ja més enllà, dius, queda molt enrere, però tot portat des de... Les TIC no són eines facilitadores per acostar o apropar a la gent a un contingut. El contingut és el mateix, el contingut està ahí. La qüestió és quins recursos activem per tal de fer atractiu algo que ens interessa que porten a terme, algo que necessitem que es porti a terme, perquè revivar el sentiment nacional valencià és una de les primeres accions que hem de tindre present des de l'assignatura. És un poc agressiu, però crec que és la veritat. Necessitem reviure la nostra història i fer sentir a la gent orgullosa de què som, perquè la millor forma de portar a terme i que la llengua seguisca practicant és que la gent sent orgull de qui és. Si no, sense orgull no hi ha res a fer. I creiem que aquesta proposta contempla d'una forma atractiva que aconsegueix ser assertiva i atraure l'alumne a portar la pràctica i sense adonar-se'n està coneguent i veient les grandeses d'algo que a posteriori els farà sentir gran i implícitament els portarà a sentir orgull de la nostra terra i de la nostra història. Si tenim qualsevol pregunta estarem encantadíssims de respondre. Bé. Jo crec que està molt xulo i dius que per a gent de la ruta és a València i a Gandia, però precisament crec que s'ha d'obrir a tot el món perquè conega València i Gandia, és que no ho són. Jo soc de Gandia i visc a València. Sí, vull dir... Nosaltres... Sí, es pot portar a terme, evidentment, en qualsevol centre del País Valencià i, a més, en dos centres de qualsevol punt per estimular la col·laboració. És especialment interessant que ho facin de València i Gandia perquè se senten més propers, però, evidentment, està obert a qualsevol centre i el que pretenem és que es pugui portar a terme a tot arreu del país. Perquè també en el llibre hi són moltíssimes localitzacions, tant de Gandia com València, aleshores és perquè també ells s'integren. En un primer moment vam triar perquè uns dels objectius de l'assignatura, com bé digueu, aquesta proposta estava feta per una assignatura en la que ens plantejava escolliu com ho faríeu, tenia que ser molt clar l'exemple, trieu l'institut, no sé què. Clar, està especificat per a aquests dos, però òbviament es pot portar arreu del país. Fixeu-vos quin potencial d'una assignatura tot el que ha eixit. Ells han autoeditat el llibre, però jo els auguro una publicació futura, no sé, a Bromera, per exemple, com a una guia didàctica del llibre
de Viaplana, vull dir que és necessària, és necessària aquesta guia didàctica perquè, com ells han treballat no només el contingut, sinó també les noves tecnologies, és una aposta molt, molt interessant i jo crec que us auguro un gran futur. Bé, Vicent, vols dir algunes paraules? No? Bé, simplement que continuem i que ja tenim una data per a la Valencianada 2017, que serà el dia 15 de febrer, apunteu-vos la nota en l'agenda i estigueu sempre pendents de la nostra pàgina per les novetats que seran continuadament.